aquesta illa de vianants que Esquerra Republicana clamava tot sola en el desert l'any 2006. També va passar més o menys amb la plaça Actor Guardiet, que també hi havia una forta oposició. I tot això ho diem perquè la ciutat necessita competir amb el nostre entorn, necessita competir amb altres ciutats com Sabadell, Terrassa, Barcelona mateix, però també necessita competir amb centres comercials que tenim ben a prop. I això repercuteix a tota la ciutat. I quan diem a tota la ciutat, diem a tots els barris. Aquest regidor també viu en un barri de la ciutat, no viu al centre de la ciutat. Per poder arribar al centre de la ciutat i poder gaudir d'un espai cèntric de qualitat i no haver d'anar a altres ciutats a trobar aquest espai de qualitat, jo he de moure'm, he de passejar fins al centre de la ciutat. Això vol dir que caminaré pels carrers del meu barri, que utilitzaré els parcs del meu barri. Per tant, la repercussió no només se centra en un espai determinat, sinó que va més enllà del centre de la ciutat. El que seria desitjable, doncs, és que les persones, en lloc d'agafar sortir del pàrquing de casa amb el cotxe per anar al pàrquing d'un centre comercial o anar al pàrquing del centre de Terrassa, Sabadell o Sant Cugat, sortíssim per la porteria de casa, passegéssim pel nostre barri i anéssim al centre de la ciutat i tornéssim. Això seria l'ideal. Per tant, cal saber, en primer lloc, quan comencen les obres, quan començaran les obres, els terminis d'execució, garantir la qualitat dels acabats, les zones de càrrega i descàrrega, la mobilitat dels veïns, la senyalització. De fet, no és res diferent que ja fan a altres ciutats, no estem inventant res nou. I vostès, de moment, no són gaire garantia de la feina ben feta, ni despunten, i ho dic amb respecte, per la seva sensibilitat estètica en algunes qüestions d'aquesta ciutat. Per tant, escoltin, deixin-se assessorar per aquells que portem anys defensant i treballant en aquesta línia de ciutat. Gràcies.